Sapsal. Ei, què tal família? Benvinguts a un nou vídeo, que torna a ser una espècie de vlog en el que voldria gravar i volia parlar-vos sobre el teletreball. Si és bo o és dolent, i ara que estem confinats és algo bastant necessari en moltes de les feines que es poden fer a distància des de casa, però que, clar, depenent de les condicions en les que les facis, doncs és una mica difícil o fàcil fer-les. Jo sempre he estat a favor del teletreball, moltes vegades penso que inclús la millor combinació seria fer uns dies a oficina i uns dies a teletreball. El que passa a teletreball em refereixo a treballar des de casa, a distància, a través del PC, per exemple. La feina que jo faig, que és de programació web, des d'informàtica, es pot realitzar des de casa i moltes vegades molts dels clients em demanen o em donen l'oportunitat de treballar des de casa, cosa que està molt bé perquè m'estalvio molta feina. No sé si us sonarà el terme de conciliació familiar, però ve a ser el tema de combinar la feina amb la família, d'acord? I sempre s'ha criticat molt a les empreses perquè la jornada laboral normalment sol ser de 8 hores, i això significa que si treballes fora de casa, a part d'invertir les 8 hores de feina, has d'invertir un munt d'hores més que estàs fora de casa, per anar a la feina, per tornar a la feina, o per exemple per fer els breaks de dinar, per exemple, que normalment la gent dina fora de casa. Si vas a treballar a una altra ciutat, el que no faràs serà tornar a dinar a casa. Hi ha molta gent que sí que treballa 8 hores al dia, però realment la inversió en temps no són aquestes només 8 hores, sinó solen ser unes 10 o 11 hores. Per posar algun cas, imagineu que treballeu a Barcelona, però viviu a fora i heu d'agafar el tren, el metro, per desplaçar-vos a l'oficina, per exemple. Doncs ja només pel trajecte d'agafar aquests transports públics, o inclús si vas amb cotxe i vas a Barcelona a treballar i vas tot el dia i per tant també t'hi has de quedar a dinar, el més probable és que et llevis a les 7, comencis a treballar potser a les 8 i mitja, 9, o inclús et llevis abans per començar a treballar abans, però no arribis a casa fins a les 6, 7 de la tarda, has estat unes 12 hores com a mínim fora de casa, arribes a casa i llavors sí que ja pots dedicar-te a fer les feines de casa o, per exemple, estar amb la teva família, amb el teu fill, per exemple, en el meu cas. El tema de la conciliació familiar sempre ha vingut per aquí. Gent que treballa fora de casa, destina moltes hores a treballar fora de casa i tot aquest temps, diguéssim, no el pot destinar a la seva família. I la conciliació familiar precisament és això, és trobar uns horaris que et pugui ajudar a combinar la feina amb poder estar amb la teva família i així poder, doncs, educar o gaudir dels teus fills, en aquest cas. Ara, amb el tema del confinament, la gent pot treballar des de casa. Hi ha moltes empreses que han aconsellat que la gent treballi des de casa. De fet, ara estem amb alerta màxima i ja només els serveis mínims són els que continuen funcionant. I la resta o no treballen o, els que poden, treballen des de casa. En el meu cas, jo puc seguir treballant, per tant, no tinc cap ajuda del govern, perquè representa que la meva feina la puc seguir fent, però tinc un problema afegit, que això potser no ho tenen en compte el govern. El problema afegit és precisament el fet de tenir un fill. Una cosa és la conciliació familiar i el fet de dir destino X hores a la feina i X hores a la família, i l'altra és barrejar la família amb la feina, cosa que es fa impossible. Llavors, aquí hi ha un altre problema de conciliació familiar. Ara seria més aviat un problema de conciliació laboral, perquè per molt que jo vulgui fer un horari i vulgui treballar des de casa, el fet és que aquí a casa està el meu fill, està la meva parella i segurament molta altra gent té més fills o més familiars a casa, el qual fa que la feina sigui molt més difícil, o almenys sigui menys productiva, que és lo important, que sigui productiva. Això causa molts problemes perquè la feina no la fas amb el temps que et planteges que l'has de fer i per tant acabes perdent diners o acabes perdent clients. O sigui que és algo bastant complicat. Inclús encara que diguis, mira, faig un horari reduït, en el meu cas jo vaig plantejar-me fer mitja jornada i d'aquesta manera doncs tenir una conciliació familiar de 4 hores treballo pel matí, 4 hores per la tarda estic amb el meu nen. El problema és que a les 4 hores que treballo pel matí el meu nen no deixa d'estar per aquí. Com esteu veient en aquest vídeo,
cada 2 per 3 m'interromp pel que sigui. Busca l'atenció, busca que jugui amb ell o simplement està fent el que fa qualsevol nen en la seva situació, que és jugar i passar-s'ho bé, no? Això a un nen no li pots explicar i tampoc pots agafar el nen i tancar-lo en una habitació perquè no et molesti, i encara que tinguis la teva parella o encara que tinguis ajuda, igualment no és el mateix tenir un ambient laboral en el que estàs concentrat treballant, que no hi ha absolutament cap soroll que et molesti, a que en qualsevol moment el teu fill es posi a plorar o tiri coses pel terra. És igual, faci qualsevol cosa que a tu et preocupi i et desconcentri. Llavors, aquest és un dels problemes de la conciliació laboral familiar a l'hora de treballar des de casa. Jo estic molt a favor de treballar des de casa, però s'ha de treballar d'una forma en què realment sigui efectiva, cosa que en aquestes circumstàncies és bastant difícil. Fins i tot m'estic plantejant, i potser a algú de vosaltres els aniria bé també plantejar-ho d'aquesta manera, fer un horari laboral en la que la família no hi sigui, per dir una manera. Sí que hi són, però no hi són. Per exemple, horari nocturn. Sí que moltes vegades he treballat de manera nocturna i sé per experiència que moltes vegades et pots concentrar bastant bé o bastant millor fent horari nocturn perquè estàs sol, perquè la majoria de gent també està dormint, així que tampoc tens estímuls externs que et molestin, ningú et trucarà, ningú t'enviarà missatges, no rebràs correus, realment pots estar a la teva bola, et poses la teva música, els cascos, et concentres i estàs totalment en silenci, per dir-ho manera, amb la feina que estàs fent. Així que és un dels plantejaments que potser us anirien bé i que jo m'estic plantejant de fer i de dormir pels matins, que el meu nen està despert i la lia bastant, però si estic dormint tampoc m'entraré molt, i treballar per les nits, almenys fer 4 o 5 hores per la nit quan el meu fill, la meva parella estan dormint, i d'aquesta manera segur que em puc concentrar i segur que no tinc cap interrupció. A mi m'agradaria poder tenir un despatxet aquí a casa on poder treballar aïllat sense aquests problemes, però no tenim aquest despatx. Tenim 2 habitacions, l'habitació de matrimoni nostra i la del Neo, i tenim la sala d'estar. Normalment el Neo sempre està a la sala d'estar, és on estan les seves joguines, és a l'espai més gran i per tant és el lloc on normalment fem vida i no el puc treure d'aquí. Em podria traslladar a la seva habitació, la qual cosa em limitaria una mica, perquè la seva habitació està lluny del router també, o sigui, em limitaria a internet, em limitaria que no podria tenir la doble pantalla i em limitaria a treballar només les hores en les que el Neo no està dormint, per exemple, que és la migdiada o de nit. És una mica complicat, o hauria d'estar traslladant tota l'estona a l'ordinador amunt i avall. Així que és difícil que pugui treballar jo en una altra zona que no sigui la sala i és difícil que el Neo no estigui a la sala. Així que normalment estem els 2 a la sala, sigui que estic treballant o sigui que estigui amb ell. És una mica complicat a l'hora de poder treballar d'aquesta manera. Jo m'estic plantejant molt seriosament treballar a les nits, la qual cosa seria, a nivell d'oci meu, és una mica putada, perquè als matins dormiria, a les tardes estaria amb el Neo i a les nits treballaria. No podria jugar a videojocs, no podria fer directes de gameplay i estaria més desconnectat, no podria estar tant per tot això. Crec que és la forma més adequada de que pugui realment concentrar-me a fer la feina quan l'he de fer, amb el temps que m'he plantejat fer, sense interrupcions. Si vosaltres teniu algun consell, si em podeu donar algun consell a mi o a la gent que pugui veure aquest vídeo, ho podeu deixar en els comentaris. Moltes gràcies per veure'l i ens veiem aviat amb un altre vídeo. Ja sabeu, podeu compartir-ho amb la gent, amb la família, els amics, i així arribarà més gent. Fins a la pròxima. Adeu!